retirado escalonado. De Canarias a Punta de quien gobierna en Galicia. Es de la comunidad autónoma y las áreas que no ha tomado los años que él, el propio feo. Bon dia. Són 8 de matí, crec. He aixecat pres perquè avui ve un amic meu a veure'm aquí una altra vegada, així que estic content i animat, malgrat no se noti, perquè he acabat d'aixecar. Però no vull xerrar d'això. Això no és un blog, no és un vídeo d'aquests així més guais on faig coses, simplement és una reflexió que me fa ganes tenir en veu alta, perquè, bueno, tot això el que us contaré, pues, ho duc pensant molt de dies i és algo que no surt del cap. El motiu per el qual vull fer aquest vídeo és, pues, diguem, exposar un poc el motiu per el qual no he pujat quasi res aquest agost. I bueno, ja sé que tinc 80 subscriptors, que a ningú li importa si puj o no puj, però sí que me fa ganes d'explicar-ho. Troc que estic tudant el mes d'agost per lo que respecta a pujar contingut a redes socials. No en lo personal, és veritat que en lo personal m'ho estic passant superbé. Pues he fet molt de plans, molt de platja, molt de vòlei, he conegut gent nova, he anat de festa, és veritat que bastant guai, no tinc cap queixa. Però sí que troc que pues, no he duit quasi res a YouTube. Tinc una excusa a la qual jo m'estic aferrant, que molt de plans des que faig avui en dia són plans de platja, són anar a la platja i estar pues, dit la mà gran part dels temps o amb una barca o amb un paddle surf, o sigui, clar, i només tinc aquesta càmera i aquesta càmera és una càmera per gravar fora de l'aigua i que és una càmera cara i que no la vull rompre. Per tant, estic esperant una càmera així rotllo GoPro que m'ha de venir i ja podré gravar de ball de mà i tot el rotllo i bueno, això és l'excusa a la qual jo m'aferro per donar explicació a lo que no he pujat res. Però la realitat és una altra. El motiu real és que encara m'importa molt el que pensa la gent de jo. Quan conec algú o quan veig algú que no tinc tanta confiança i per algun motiu s'enteren de que jo faig vídeos a YouTube o que jo vull ser blogger, això me fa moltíssima de vergonya. Tinc aquesta inseguretat brutal que jo no sabia que tenia. M'ha la sensació que la gent pensi que sóc superingenu al pensar que ho petaré amb això o algo així. No ho sé, me fa molta vergonya que la gent ho sàpiga. El qual no té molt de sentit, no? Perquè bàsicament el que he de fer és penjar coses, però bueno, això per una banda que seria el principal problema, però després també hi ha una altra vessant més petita que és el tema de les plataformes a les quals m'agrada pujar. La cosa és que jo sóc conscient que potser si xerram de créixer en aquest tipus de plataformes, YouTube potser no és la més indicada perquè avui en dia les redes socials el que premien és un contingut massiu, contingut superràpid, un contingut que t'enganxa en els 0,6 segons i si no, la gent passa i el teu contingut no és premiat, no és empès per les mateixes plataformes. Per una banda, jo no me sento identificat amb aquest tipus de valors o principis que potser aquestes redes socials promouen. I per una altra banda és, jo la gent que me segueix a Instagram, que tinc, no sé, 700 seguidors o alguna cosa així, que ningú ha demanat un bombardejament massiu de contingut meu. M'acaba de petar la bateria a la càmera, per tant anava a gravar amb el telèfon. Me fa un pot de cosa, diguem, potser afavorit per la por que tenia de lo que la gent podia pensar d'això, de bombardejar el meu Instagram amb
amb contingut. O, per exemple, fer-me TikTok i petar de contingut aquella plataforma. Que jo no decideix on la gent consumeix més contingut o no. Això és un joc que té unes regles i si vols guanyar t'has d'adaptar. El que volen aquestes plataformes bàsicament és que no surtis i que miris un vídeo, darrere reel, darrere TikTok. Per tant, entenc d'aquests pensaments, la veritat, trobo que tot i així hauré d'acabar fent i a la vegada he de fer feina amb aquesta inseguretat que tinc, que és que m'importi el que la gent pensa de jo, encara, a dia d'avui. I res, això diguem seria el motiu per el qual no he penjat massa vídeos d'agost. Encara tinc en el cap la idea de seguir, jo me fa ganes seguir molt, de fet tinc un objectiu que és penjar 100 vídeos a YouTube i res, és veritat que se vienen cosites, el món de viatge, encara estem aquí per l'estiu i res, ja està, bueno, ja està tot dit, si heu arribat fins aquí, espero que m'hagueu entès, perquè jo a vegades m'explic, pues com m'explic, però bueno, espero que m'hagueu entès, que vos hagi agradat la meva reflexió. English audience, if any of you still watches my videos, even though I don't speak a word of English, please, I haven't forgotten about you. I'm trying to find a way to add subtitles, to add automatic captions, automatic voiceover to my videos to be able to speak my native language and also have a voice in English. So please stay tuned, please, because I am trying to figure out a way to be able to reach to you and and explain to you what I'm doing and to be able to entertain you a little bit longer. So yeah, anyway, thank you for watching and see you in the next video. Mos veiem en el següent vídeo lots. Maggi Gorra, going for a run. Bye.